Fa més de 5.000 anys, un home va ser capaç d'anar més enllà de la seva pròpia terra per protegir la seva tribu, el clan dels cavalls, superant els propis límits i conquerint fronteres. Un viatge cap a les nostres arrels més autèntiques. Una decisió que canviarà el destí d'un poble. Ha arribat el moment de tornar a ser el primer heroi. L'origen comença ara.